moltes aventures dins el mar o bosc endins. Els germans Krat visiten llocs perquè et saben els camins. Són amics dels animals, és l'hora ideal. Potser no hauran de salvar alguna amb el poder animal. Viu el món salvatge amb els germans Krat ara. Viu el món salvatge amb els germans Krat, sí! Corre el guepard, plana i engarraix, vola el falcó i mana el lleó. Viu el món salvatge amb els germans Krat ara. Viu el món salvatge amb els germans Krat ara. Són els germans Krat. Els germans Krat! Un ratpenat als brownies. Les motos Zum Zum són genials per tenir aventures amb els animals. Sí, hem passat pel costat d'un falcó pelegrí. I hem vist aquella família d'ossos rentadors tan macos i hem seguit un coiot. Sí, però hem perdut la tortuga. Cap on hem d'anar? Ah, molt fàcil. Sí, cap problema. Cap allà. Espereu un moment. Consultaré el mapa per tornar. Afanya't, Coqui. El Jimmy fa els seus famosos brownies i tinc gana. Que et falta gaire, Coqui. No sóc l'única que té gana. Els mosquits també. I tant, són molt puntuals. De seguida que es fa fosc, surten els petits xucladors de sang. Ja està, ja ho tinc. La tortuga és cap allà. En el moment més oportú, tornem cap a casa. Zum Zum i fora! Què ha sigut això? Què et passa, Coqui? M'ha semblat que veia alguna cosa estranya, però m'ho dec haver imaginat i prou. Anem cap a la tortuga. Apa, ja està. Els brownies ja estan a punt! Ah? Què? On són els brownies? Hola, companys! Uns brownies pels senyors. Quina olor més bona. Jo vull aquest. Jimmy, fas uns brownies espectaculars. Recepta de la meva àvia Jamina. Martin, que no en vols cap? I tant, no me'n deixeu menjar més de 10! Nyam! Noi, sisplau, no es menja amb la boca oberta. Martin, hi ha un ratpenat als brownies. Què? Ostres! Un ratpenat bru americà petit com un mos! Doncs ja sé com et diré. El mos! Com és possible? Agafes com si res un monstre que xucla la sang i et pot encomanar la ràbia? No és veritat. Qui us ho ha dit, això? A mi m'ho va dir la meva àvia. Doncs mira, la teva àvia de fer brownies en sap moltíssim, però no hi entén gens ni mica en ratpenats bruns. Ni de cap altra mena. Hi ha unes 1.100 espècies de ratpenats al món. 720 d'aquestes espècies són insectívores, que vol dir que mengen insectes. Com els ratpenats de dits llargs, que cada nit surten a volar una estona i es mengen milions d'arnes. També hi ha els ratpenats frugívors, anomenats guineus voladores i que mengen fruita. Altres, com els ratpenats blancs, mengen granotes, ocells i altres ratpenats. Només n'hi ha un que begui sang, el vampir. I normalment és sang d'ovelles i vaques. Sí, de fet, són inofensius i molt útils i són mamífers com nosaltres, però volen. Bé, així potser no atacarà ningú. Que ens ataca! Que ens ataca! El ratpenat ens vol matar! Ens ataca! Ens ataca!
En certa manera tens raó, Jimmy. El ratpenat atacava, però no us atacava a vosaltres. Atacava una altra cosa. Una cosa que en el fons voleu que ataqui. On? Qui? Què m'he perdut? No ho entenc. Mira com tens els braços, Jimmy. Què? Són picades de mosquit? Mosquits? Fa dies que ens piquen. Ara mireu el nostre mos. Mireu com ataca! Ai! Així, quan el ratpenat se m'ha acostat al cap, no em volia xuclar la sang? Volia caçar un mosquit que sí que et volia xuclar la sang. Ah! Tens raó, Martin. Els ratpenats són molt útils. 6 7 8 9 10! Ha! Aquest ratpenat bru ha caçat 10 mosquits en un minut! Això vol dir que aquest ratpenat bru pot caçar... 600 mosquits en només una hora! Això vol dir... 4, 5, 6... Que en 2 hores, 833 ratpenats bruns poden caçar 1 milió de mosquits. Els ratpenats ajuden a eliminar la picor del món. Adéu, insecticides! Hola, ratpenats! Molt bé, m'heu convençut. Qualsevol animal que sigui tan bo caçant mosquits és amic meu. Hola, mos petitó. Ets una monada. Té les urpes del darrere en forma de ganxo per poder-se penjar de cap per avall i reposar. Urpes ganxudes per penjar-se. Quina característica més guai! Doncs si t'agrada, mira aquesta altra. Les ales de ratpenat són uns dits molt llargs i prims amb pell entremig. O sigui, que les ales del ratpenat són mans voladores. Ha! Faré un vestit de poder de ratpenat. Ara torno. Com és que els ratpenats en saben tant de caçar mosquits? I com s'ho fan per caçar les fosques? Perquè tenen una facultat extraordinària. L'ecolocalització. Primer, el ratpenat fa un crit. No sento res. Perquè els crits dels ratpenats bruns americans són massa aguts perquè els pugui captar l'oïda humana. Però amb l'amplificador animal... Sí que fa uns xisclets aguts. Sí, uns 20 per segon. El so viatja per l'aire en forma d'ones. I quan topa amb un mosquit, una petita ona sonora rebota i va fins a les grans orelles dels ratpenats. Per això els ratpenats tenen les orelles grosses, per sentir els sons més fluixos. El ratpenat va fent xiscles i escoltant el so que li torna i es va formant una imatge mental d'on és el mosquit. I el segueix. Encara que sigui molt fosc i que el mosquit faci piruetes, el nostre ratpenat el va seguint fins que se'l cruspeix. És com un videojoc en 3 dimensions, de fet. Els ratpenats són una passada. En faré un joc que serà genial. Titula l'atac dels ratpenats. Sí! El jugador serà un ratpenat i s'haurà de menjar milions de mosquits xucladors de sang que intenten dominar el món. A mi tant me fa. Jo l'únic que vull és que em creixin bé els carbassons perquè puguis fer aquell pa de carbassó i xocolata tan bo que fas. M'encanten els ratpenats. Ja tenim 2 fans més dels ratpenats. Ens en falta un. Ni parlar-ne. A mi no em convencereu perquè m'agradin els ratpenats. Ai! Arribes al moment just, Moss. Els vestits de poder animal i els discos de poder de ratpenat ja estan a punt. Tinc unes ganes de veure com us queden. Jo també. Doncs ja en som 3. Aquí els teniu. Gràcies, Aviva. Sí, serà fantàstic. No em doneu les gràcies a mi, sinó al Moss. Ell m'ha ensenyat que els ratpenats bruns són extraordinaris i tenen moltes qualitats. Si no fos per ell, encara pensaria que els ratpenats són fastigosos. Germà? Endavant! Activem poders animals! Ara som els germans ratpenat! I marxem volant a rescatar els animals! Ah, sí? Què hem de rescatar? No ho sé, però sempre anem a rescatar algun animal. Em sembla que hauríeu de passar pel miniaturitzador. Aquí no hi ha espai per aquestes ales tan grosses.
A més, el petit polissó dels brownies, o no sé quin nom li heu posat, ha decidit tocar el 2. No! Ei, Mos! No marxis! Corre, viva, que si no el perdrem! Miniaturitzador preparat, l'activo! Ei, Mos! Espera'ns! Bon vent, i no cal que corris a tornar. Au, va, Coqui, abans jo també pensava que els ratpenats feien angúnia, però ara que els conec, m'agraden. Sí, són molt guais. El que seria guai és que les meves carbassoneres creixessin més bé. Ja som a l'estiu. I què és l'estiu sense pa de carbassó i xocolata? Sí! Ja el veig! Seguim el ratpenat! Mentre els nens ronquen, els ratpenats volen! M'encanta el poder de ratpenat! És fabulós! Escolta, no t'has fixat en una cosa del Mos, Martin? Ja no caça mosquits? Sí, ja deu estar dit, perquè si hi ha prou insectes, un ratpenat bru americà s'omple la panxa durant les primeres 2 hores després de la posta de sol. Tens tota la raó. Un ratpenat bru es pot arribar a menjar 3.000 mosquits cada nit i gairebé se'ls menja tots just després de la posta de sol. Que no se'ns escapi! El Mos vola directe cap a la bassa. Veus sense parar! Ho hem de provar! No tenia tanta set! Mira com s'ha de fer! Xarrupets! Així! Oh! Ah! Ah! Què deies, germà? Mos és un nom molt escaient, i tant! Hi ha perills per tot arreu pels ratpenats bruns. Potser hauríem d'explorar la zona amb una mica d'ecolocalització. Bona idea, ho provaré. Alguna cosa rebota. Ah, allà baix hi ha un rododendre. Quina passada! Ara jo... Ui, perdona, nano, deixa'm-ho provar cap allà. Funciona! Hi ha un tronc d'arbre i una branca i... Una òliba! No, és un xot! Vola, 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 vola! Ah! Seguim el Mos! Ah! Ah! Una altra vegada ens ha anat de poc. Ja pots ben dir. Què és això? Ah, un cau de ratpenats. Els ratpenats bruns surten tan bon punt es fa fosc, omplen la panxa i de seguida que poden tornen a la seguretat del seu amagatall. Afanya't, Chris, que ho vull veure. Guai. Martin, sóc aquí! Al costat del Mos! Oh, si està molt bé aquí. És calent i sec. I segur. Ara faria una becaineta. Molt bona, Martin. Martin? Ostres, el meu germà s'adorm de seguida. Una becaineta. Sí, una becaina. Coqui, no hauries de mirar què fan els germans Krat? Vols dir els germans ratpenat? No, ja he vist prous ratpenats per avui i per sempre! Em fan por! Ja ho sé, però podríem mirar si estan bé només un moment? Sense mirar els ratpenats? D'acord, doncs. Tortuga, germans Krat. Contesteu, germans Krat. Els ratpenats no són de fiar.
Un moment, una tempesta amb llamps i trons. Modifico el transmissor de la càmera per les interferències de la tempesta. Ai! Què? Quanta estona hem dormit? Sembla que hi hagi tempesta. I quin tros de tempesta! Aquest arbre és alt i queda molt exposat. Espero que no hi caigui cap. Ai, mare! La tempesta bloqueja el senyal. Miraré de recuperar la connexió. No, el cau dels ratpenats ha quedat totalment destruït. Chris, Martin, esteu bé? Sí, nosaltres sí. Però el Moss i els altres ratpenats estan molt espantats. I el seu refugi, el seu recer. La seva casa ha quedat destruïda del tot. Oh, pobrissons. He sigut massa dur amb ells. Són unes pobres bestioletes que necessiten una casa. Ostres, i ara on aniran? Oh, no miris, Chris, però em sembla que tenim un altre problema. S'està fent de dia. I tu creies que això et feia por. Està a punt de sortir el sol. De dia els ratpenats són molt més vulnerables. Hi ha falcons, gats, corps, guineus. El Moss i els seus companys moriran devorats si no troben un lloc per amagar-se. Però els seus caus són molt especials. Han de ser fets a mida de ratpenats, amb una entrada petita i unes característiques concretes. Una Una caixa! caixa! Molt bé, Chris. Si els hi fem una caixa perquè s'hi amaguin, podran... Ostres! Massa tard! Ja surten volant! I van en totes direccions! Oh, no! Ei, saps què hi ha en totes direccions? No, què? Els nens de l'equip Krat, esclar! N'hi ha per tot arreu! Molt ben pensat! Jimmy, agafa la motxilla. A la butxaca del mig a l'esquerra, la que té cremallera, hi ha les instruccions per fer una caixa per ratpenats. Oh, ja ho tinc. I és hora que ajudi uns pobres ratpenats indefensos. Ara ja me'ls miro amb uns altres ulls. Amb els ulls dels amants dels animals! Introduiré l'àmbit geogràfic dels ratpenats bruns i les adreces dels nostres nens. Ostres, pràcticament n'hi ha per tota l'Amèrica del Nord. Emergència, equip Krat! A tots els membres de l'equip Krat, sobretot a 45 graus nord de longitud i 75 graus oest de latitud. Codi rescat animal. Fabriqueu caixes per ratpenats i pengeu-les a fora de seguida. Hem de rescatar ratpenats. Al nostre barri? Visca! Quan tinguem la caixa per ratpenats acabada hi podran viure. Escolta, val més que vigilem el Moss i els seus companys fins que les caixes estiguin a punt. Oh, un falcó pelegrí! Ha vist els ratpenats! Els hem d'ajudar A rescatar els ratpenats! Jo distrauré el falcó. Tu queda't amb ells. Entesos! Ei, falcó, sóc aquí! A veure si ets capaç d'atrapar-me. Ostres, em sembla que sí! Ah! Però aquest cop no! No pateixis, Moss. No deixarem que cap depredador se't mengi per esmorzar. Ah, un os rentador. El pot caçar en ple vol. I he d'arribar primer. Ei, os rentador, que tens una mica de gana. Doncs aquí tens un ratpenat. Vine a buscar-lo. Hop, hop. Molt bé. Mira'm fixament una mica més i prou. Ho sento, os rentador. Els ratpenats bruns ja no són al menú. I jo tampoc.
Els nens de l'equip Crat són increïbles. S'estimen tots els animals, fins i tot els ratpenats. Ostres! Ah! Sí, molt bé! Visca! Funciona! Nens de la zona crítica i de tota l'Amèrica del Nord ens informen que els ratpenats s'estan instal·lant a les caixes. Visca! Però falta... la meva! La penjaré per un ratpenat molt especial que potser voldrà venir a viure molt a prop d'una gran amant dels ratpenats. Nois, no us ho creureu, això. Què? Sabeu cap on va el Mos? Cap on? Cap a la tortuga! Benvingut a la teva nova llar, Mos. I vull que sàpigues que m'agrades moltíssim i em caus molt, molt bé. Ah, i saps què, Coqui? Has posat la carbassonera al millor lloc possible. Perquè cada vegada que el Mos faci les seves necessitats aniran a parar al test. I l'adob de ratpenat és el millor fertilitzant del món. Apa! Gràcies als ratpenats aquest any tindrem uns carbassons boníssims. I menys picades de mosquit? I descobrirem encara més secrets d'aquesta espècie. I poders animals sorprenents. I viurem grans aventures! Estic totalment penjada dels ratpenats. Ja tenim una altra rat penjada, doncs.